A continuació, a les golfes... Estem amb la meva rèplica, a Salou, eh? Què tal? Ricard, a veure, sisplau, la meva càmera, que el malmeteu. Alcalde Granados, que és molt marxós. Estáis invitados a Salou al complet! Bona nit, golfos i golfes. Avui ens tornem a traslladar en aquesta nit a Salou, perquè avui es viu el Cos Blanc en aquest passeig Jaume I, nova ubicació del Cos Blanc en aquest epicentre de les festes d'hivern de Salou, aquí a la Costa Daurada. Avui omplirem de confeti els carrers de Salou. Ja sabeu que tenim 28 colles participants i 20 canyons de confeti. Anem a veure què es cou i com es viu el Cos Blanc de Salou. Al carrer, un contingut de les golfes amb Adrià Requesens i companyia. A veure, vostès qui són, vostès? Expliqueu-nos. Home, aquestes ballarines, no? Molt bé. Cos Blanc de Salou, eh? No, Terrassa. Ah, però això és el Cos Blanc. No fotis. Per què es diu el Cos Blanc? Volem anar a Terrassa, nosaltres. Ah, doncs pues no, mira, tot recte. Molt bé. Gràcies. S'han perdut. Bueno, ja ha començat el Cos Blanc, ja estem veient com està començant a tirar els confetis, aquests canyons de confeti que tenim repartits per aquest passeig Jaume I de Salou, eh? Que és el moment en què, bueno, mireu quants mòbils, tothom està immortalitzant el moment. Canyons de llum, canyons de confeti, música, disbauxa, això és el Cos Blanc de Salou. Bueno, ara pugem perquè tenim l'alcalde Granados, que és molt marxós, ara us ho veureu com és així, que el tenim aquí. Senyor alcalde, Granados, home, Cos Blanc de Salou, enguany en nova ubicació. Sí, evidentment, i com podeu veure i comprovar, si no canviem d'ubicació, a la carrer Ciutat de Reus hauria estat impossible, no hi cabia la gent. Avui és un èxit total de participació per part de la gent que ve a gaudir d'aquest magnífic espectacle i també de la gent que ha participat en les colles. En plenes festes d'hivern de Salou, el Cos Blanc, a més, és una insígnia ja de Salou, de la ciutat, de la Costa Daurada. Sí, és una festa que ens identifica com a salouencs i com a salouenques. Aquí està tot l'esperit de Salou. Per què es diu Cos Blanc de Salou? Mira, si tu mires cap aquí, veuràs que és com si estigués nevant. Per tant, d'aquí ve allò del Cos Blanc. És com la neu, veus? Tot es veu blanc. Que queda després tot... L'efecte del confeti. Això és únic també de Salou, perquè tenim platja i neu. Efectivament. Nosaltres, Salou, és que és molt singular. I per tant, nosaltres sempre marquem, i en aquest cas marquem que aquí, al mes de febrer, el primer dissabte, neva. I neva color, neva so, neva música, i per tant, neva festa. Si vostè es pogués disfressar i passar desapercebut un dia d'avui, perquè no el coneguin com a alcalde, de què es disfressaria? De vostè mateix. De mi, de Ricard, home, molt bé. I tant, que sí. Home, estem a les golfes. Però jo, per passar desapercebut, res més, No sé si passaries molt desapercebut, Bueno, igual sí, no sé. Com estem? Mira, estem amb la meva rèplica pues sí. A Salou, Què tal? Ricard, home, està ple de gom a gom, això. Aquí cap més gent, estem més amples, estem més tranquils, i aquí hi ha totes les garanties de seguretat per fer una cosa com aquesta, que és el Cos Blanc. Sí. És de 40 edicions. Això és espectacle. És el 40, és el número perfecte, no? Exacte. Hi ha altres números perfectes, però el 40 també és un bon número. És que és el meu golf. Avui preguntaré a la gent per què es diu Cos Blanc. Doncs jo, mira, jo és que acabo de... Hi ha cos blanc, cos negre, doncs no tinc ni idea. La veritat és que no ho sé. No sé si és perquè queda tot blanc després amb el confeti o... Ho preguntarem, a veure què diu la gent. Jo suposo, tu pregunta a la gent. Jo, és una bona pregunta, indagaré i jo us explicaré després. Hi ha un Ricard Checa per aquí també, que me replica, que m'imita. Sí, què hem de dir? Escolta, si jo em disfresso de vostè, serem tres. Tu no et disfresses? Jo no, jo sí, però jo sóc... Normalment em disfresso, sóc més golfa, jo sóc més de la part golfa, jo aquí, clar, ara estic treballant. Ah, avui estàs treballant. Vostè, de l'1 al 10, quant de golfo és vostè? Jo, 0,5. 0,5, Com esperes acabar tot la nit? Perquè avui la gent, m'assembla que ja des del matí que estan una mica contents. Home, jo espero acabar content, espero acabar bé, a casa, bueno, espero acabar bé. Jo és que ja tinc una edat, i llavors, clar, aquest matí hem fet de jurat, a la Cercavila, com acabarem la nit? Pues bé, com a Salou sempre s'acaba bé.
jo crec que serà un èxit total. La gent que ha vingut, que aquí hi ha més de 50.000 persones, estan disfrutant, estan gaudint d'aquest magnífic espectacle i d'aquest Salou, que jo crec que és el que identifica amb una gran festa d'hivern. Gent vinguda de tot arreu, eh? Sí, hi ha gent de tot arreu de Catalunya, de la resta de comunitats autònomes, de l'estat espanyol, però també cal dir que hi ha molta gent que ve d'Europa, d'Anglaterra, de França, i aprofiten aquests dies per venir aquí i gaudir d'aquesta festa. Home, amb ja aquesta veieu. Música, amb aquesta marxa, eh? Home, molt bé. Avui hem vingut aquí a Saló perquè això ja és una festa molt tradicional de la jo Costa no Daurada. Aquí, no? Home, per no suposat, sí. Bueno, no sé, tu fas la meva rèplica. D'acord, ja farem. Ja. El cos blanc és molt tradicional de Salou, és una cosa típica de Salou. Per tant, no és el carnaval de Salou, és una cosa genuïna de Salou. Per tant, no hi ha comparació. El de Tarragona està molt bé, el de Reus està molt bé, però el de Salou està molt millor, perquè fa 40 anys, i no és carnaval. Això és cos blanc. Com vindràs a la taula golfa? No sé, un dia d'aquests, quan tu em convides amb ganes, ja vindré. I que, home, convidadíssim, eh? Doncs pues ja vindré un dia d'aquests. Jo a ell l'he convidat a la taula golf, al programa, quan vulgui vindre. Si vostè vol vindre algun dia, també està convidat. Bueno, sí, però el que passa és que jo no faré ni de Ricard ni de Ricard Checa. Home. Faré de Pere Granados. Molt bé. Que tingui molt bona nit i felicitats per l'èxit. Gràcies i enhorabona a vosaltres pel programa. Esperem que passis molt bona nit i que sigui un èxit, que segurament que ho serà com cada any. Segur, segur. Aquest any encara més, perquè esteu aquí. Home, i a banda de ser cos blanc, serà també un cos blanc golfo. Golfo. Molt bé. El passeig de moviment de Saló, a la via més del món, el cos blanc! A veure, estem ja aquí en el meollo del cos blanc de Salou, on està caient tots aquests confetis, on està tota la gent apegotonada. Hola, molt bona nit, com esteu? Yo te canto lo que quieras. D'on sou? De Barcelona. Ah, és el primer any que veniu? No, 3 anys ja. I què tal? Mira, que happy, happy, que no et veien, la càmera. Ai, hola. Aquest programa es diu Golfes. Hola. Quant de golfa ets tu? Mogollón. Sí? I tu? Jo dic de Martorell, estic molt contenta. Quant de golfa ets tu? De golfa. Ai, golfa! Golfes! Ui, golfa! Però no follamos, eh? Ah, no folleu, home! Sí, som els golfes! Avui, com aspireu a acabar la nit? Molt bé! El cotxe sense poder fer res. Allà. Aquí diuen que no follen. Guapa! Perquè no volen! No follamos! Aquí folla tothom! Home, s'ha de follar, molt bé. Bueno. De què aneu disfressats? A veure, expliqueu-nos. Yo de Fórmula 1, sí, así, home. Muy guapa. Yo de Mario y Luigi con mi mejor amigo. Sí, mira, aquí de Mario. ¿Por qué es diu cos blanc? A ver, sisplau, la meva càmera que me'l mateu. ¿Por qué es diu cos blanc? No, yo no lo sé, yo no soy de aquí. ¿Por qué penseu? Al final de la nit acabes amb el cos blanc. Oh, que maco. Sense cos o sense cos. Gent que està esperant triqui-triqui quan acabi. Arriba la primera carretela del cos blanc, eh? La gastronòmica, eh? De què aneu, vosaltres? Expliqueu-nos. Què vols que t'expliqui? De què aneu disfressats? Quina és la vostra temàtica? Barbie. Ah, molt bé, eh? Els Barbies, eh? Les Barbies. Molt bé. Sputi Barbies. Sputi Barbies. Són molt golfes, aquestes Barbies. Tots a Salou, eh? Tots a Salou. Mas que puta som. Ah, jo em vull pujar a la carretela. Mira el Ken, aquesta Barbie embarassada. La Barbie embarassada. Molt bé. Mira aquests, estan una mica calents, eh? A veure, si vols veure això, por favor, deje paso, muy importante. Mira la dificultat de caminar per aquest passeig de Salou. Molt bé, perquè està ple de confeti, tonelades de confetis avui a Salou. Volem saber quant de golfes són la gent de Salou. A veure, ets de Salou? Sí, bueno, soc de Brasil, però viu aquí. Molt bé. Quant de golfa ets tu? El nostre programa es diu Golfes. Home, la gent és molt golfa tirant-nos tant de confeti, eh? Possible.
T'has disfressat tu, no? No, sí, otros años sí. ¿És el primer any que vens? No, que va, que tengo 17 años aquí en Saló, he salido 3 años de las carrozas y... Què et sembla la nova ubicació? Bueno, vamos adaptando, creo que bien. ¿Cómo aspiras a acabar la noche? Buah, borracha. Espera, aquests joves, sou de Saló vosaltres? De Vilaseca! Ah, de Vilaseca, molt bé. Expliqueu-nos de què aneu. De Willy Wonka i un palumpas. Mira, mira. Molt bé, a veure. Jo soc Willy Wonka. Sí. I és un palumpas. Quant de golfos sou vosaltres? Molt, molt, molt. Tots, tots. De l'1 al 10? Tots. 20. 10, 10. 20. A veure, 20. Com aspireu a acabar la nit? Oh, és el meu aniversari. Ah, felicitats. Gràcies. Bé, ara ens hem tornat en aquesta zona una mica més tranquil·la, que és la Rambleta del Passeig Jaume I, on enguany doncs, tenim també una sèrie de carpes gastronòmiques, perquè en aquestes hores també entra ganes de menjar i d'un bon beure. D'on ets? De Móra d'Ebre. Molt bé, i és el primer any que vens o no? No! 4 o 5 ja porto. Explica'ns de què vas disfressat, a veure. De la pel·lícula de Johnny Depp, Charlie i la fàbrica de xocolata. Ara menjar una mica o què? No, vaig... A veure. Sí. Molt bé. Però ja està, és l'últim, ja li he dit, ja no puc demanar més. Quantes en portes? Este serà el tercer. Segur? Quan que 5, eh? Broma. Home, ara està sonant un tema golfo, com és Jo soy Pepera. Jo soy Pepera. Toda la noche entera. Disfressat. De xocolatina, no? De xocolatina, mira que et veguin bé. T'agrada el cos blanc? Sí o no? S'ha quedat mut, eh? Mira, compañero. Bueno, buenas noches a todos, bienvenidos. Estáis invitados a Saló al Cos Blanc. Molt bé, d'on sou vosaltres? Jo de Múrcia, jo porto aquí 8 anys. Enamorat de Saló, sempre. Està criticando. Perdona. De què aneu vosaltres? De Hippies. O d'on sou? De Reus. Ah, de Reus. Per què es diu Cos Blanc? No sé, pel confeti blanc, no? Sí? No sé, suposo. Quant de golfes sou vosaltres? Home, molt, no, no. Sí? Ella molt, ella molt. No, no, no. Què és la més golfa? Home, no. Com aspireu a acabar la nit? Home, amb algú. Amb algú? Molt bé. Però crec que no serà, eh? A veure, feu una crida en el nostre programa. Què busqueu? Jo algú, però crec que no, eh? Passar-nos-ho bé, passar-nos-ho bé. Ai, que serà tot. Passar-nos-ho bé. Menjant-me una síndria, su cosa que regalim. Home, figaflaues. D'on sou vosaltres? De Reus. I què tal el Cos Blanc, bé? Sí. Molt bé. Sí? Per què creieu que es diu Cos Blanc? Perquè... Y hay mucho color. Entonces, hay mucho plato, color. Sí. Y como hay mucha gente, entonces no sé. No us heu fotut el confeti? No, encara no, encara no. Ara anem. Molt bé, a veure, el nostre programa es diu Les Golfes. Quant de golfes sou? Molt. Qui és la més golfa? Jo. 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 Per què? A veure, com es balla això? Com es canta? Baby, no me llames que ya estoy ocupado olvidando a tus males. Yo decidí que esta noche se sale con toda mi moto, mami, con toda mi chale. Ya no despecho a loca. De què aneu disfressades, a veure? De rellia! De gata! Bueno, ja policia no. Soc la rastrada. Com aspireu a acabar la nit? En ambulancia. Se llega con elegancia y nos vamos en ambulancia. Borracha. La festa, tot anem de festa. Ara saludeu els papes. Hola, papa. Hola. Tu ho veus, eh? Sí. Ella és Pau, jo Lala, Tinky Winky. Escolteu-nos. Per què es diu Cos Blanc? Abans es feia el confeti amb el diari. I el diari era blanc i negre, doncs jo crec que per això.
D'on sou vosaltres? De Torreforta. Jo sóc de Sant Pere i Sant Pau. També, Sant Pere i Sant Pau. Ah, molt repartits, eh? De Sant Pere. Golfo, tu quant golfo eres? Golfo? Sí, de Golfo. Qui és el més golfo? Teletubi Golfo, m'aspireu a acabar la nit. Bueno, tenim sexe. Amb qui? Amb la meva nòvia. Sí? Sí? Tu també o no? Sí, sí. Sí? Sweet Caroline. Oh, oh. Oh, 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 oh. Què tal va la festa? Superbé. Sí? Sí. Molt bé. És una meravella. No us la podeu perdre mai. Cos, estic ple de confeti, no us diré fins a on, però és que mireu el barret. On sou? De Argentina. És el primer any que venís al Coso Blanco? Sí, nuestro primer año. ¿Y sí. qué tal os parece? Bien, sí, mortal. Una bueno. locura de gente, mucha euforia. Ah, vuestro disfraz, a ver, ¿por qué? ¿Por qué te parece? ¿Habéis atracado ya algo o no? Corazones. ¡Oh, qué bonito! Tenim misses a Salou, eh? A veure, de què sou miss? Miss Universe. No hi ha miss golfes? No. Quant de golfa hi ha amb vosaltres, de l'1 al 10? 10. Oh. Qui és la més golfa de les tres? A veure. Bueno. D'on sou? De Reus. Oh, molta gent que ve de Reus, eh? Què us sembla el Cos Blanc? Per què es diu Cos Blanc? Suposo que pel confeti. De d'on sois? Jo d'Itàlia. De salud, de salud. ¿Qué os parece el Coso Blanco? Una cosa increíble, una fiesta veramente muy guapa. Este año está bastante bien, porque el año pasado... ¿El cambio de ubicación os gusta? Sí, eso, eso. A las 10, no, a las 11 en casa. ¿Ah, sí? Sí, sí, tengo los padres muy estrictos. Salúdalos. Chao, mamá, ¿cómo estás? Te quiero mucho. ¡Qué bonito! Tengo la mente y todo lo que hicimos. Que ya no quiero nada que no sea contigo. D'on sou? De Reus. Ui, quanta gent de Reus, eh? Però comparat amb Reus, això no va. Reus. Sortiu en alguna comparsa? Sí. Com es diu? A veure. Collanut. Ja heu detingut algú o no? Sí. Quina barbi ets, tu? La guai. I tu? Tu pots ser el que vulguis. La estereotípia. Eso, la estereotípia. Yo sé que eres estereotípico. A veure aquesta vaquera. Pum. Hola. Aneu de vaqueros, eh? Sí, mira. A veure, veniu un grupet, un grupet. Sí, veniu cap aquí. A veure, què passa? A veure, per què es diu Coso Blanco? No ho sé, serà perquè és blanc. Pues mira, és el nostre primer any, què em sembla? Quant de golfo sou? Ui, moltíssim! Qui més dels tres? Ells! Jo? Pot ser, sí. Jo soc mama, jo soc bona persona. Com aspireu a acabar la nit, a veure? Molt borratxos i molta festa! Plens de confeti, també. Molt bé, molt divertit, tio, molta gent. D'on ets tu? Jo sóc de Cambrils. Vas de policia per què? Perquè, bueno, jo m'agrada pues, fer el tonto i mira... Pues, Has detingut algú ja o no? No, tio, no hi ha hagut sort, no hi ha hagut sort. Bueno, el pròxim dia, mira, aquest cabron, aquest és policia. Fans de les golfes. D'on sou vosaltres? De Tarragona? De Tarragona, de Tarragona. I sou fans del programa? Home, oh, i tant. Totalment, totalment. Sí, sí. Per què es diu Coso Blanco? Perquè, bueno, la meva germana està aquí de visita perquè nosaltres som de Bolívia. O sigui, clar, com no vam venir aquí. Quins golfes sou vosaltres? Home, jo havia estat molt golfo. Ara ja sóc un pare de família, ja sóc més relaxat. Molt bé. Com aspireu a acabar la nit? Ah, molt bé, molt bé. De Reus. Què es diu Cos Blanc? Jo no ho sé. És per la neu, és per la neu. Com aspireu a acabar la nit? Bé, sense... Amb la roba interior sense confet, ja sé. Sí, ja. Bueno, ja veieu, la nit és golfa, la nit és Cos Blanc, la nit és confeti, aquí a l'epicentre de Salou, en una nova edició del Cos Blanc, en plena festa d'hivern de Salou. Esperem que la nit sigui molt golfa i que ho passeu tots molt bé.